Aquest taller que presentem és un taller d'impremta escolar, Frenet, i d'alguna manera rememorem amb aquestes impressions el quadernet que ja es feia a Fígols d'Organyà de l'any 35 a l'any 36, i hem doncs reproduït una portada del número 7 i després una pàgina d'un altre número on explica per què porta el nom, el seu periòdic, el nom de Narieda. Ara intentarem fer una reproducció d'un gravat que es va utilitzar en una portada de la revista Narieda l'any 1936. Jo penso que seria l'últim número, juny i juliol del 36. Ara el que farem, amb un paper de calca i el linòleum a baix, passarem aquest bou al linòleum gràcies al paper de calca. Ja l'hem posat al revés perquè ens interessa que sigui com l'original. L'hem hagut de pintar per la part de darrere perquè si haguéssim agafat la part de davant sortiria invertit. La tècnica del gravat, aquesta és amb linòleum, amb gúbia. La gúbia després va rebaixant i al final el que és rebaixant serà tot just el que no sortirà gravat. Hem de fer tot just el text totalment al revés i moltes vegades cal mirar-ho amb un mirall per veure que el text és correcte. Per això surt invertit Narieda. Ara ja s'ha passat aquí, perfecte. Perfecte. I ara has de començar a buidar el que quedi fora del bou. L'escola de Fígols d'Organyà formava part de tota una xarxa d'escoles que utilitzaven la tècnica Frenet, una tècnica que venia de França, que va entrar per Lleida, va entrar per l'Escola Normal de Lleida, i van haver diferents municipis al voltant de Lleida que van començar a aplicar aquesta tècnica. Un dels propulsors més grans d'aquesta tècnica era Herminio Almendros, i aquest home era inspector i la primera en ensenyança de la província de Lleida. El primer quadernet que fan a l'estat espanyol és a Montoliu, ho fa el mestre José de Tàpia, però després s'irradia per Barcelona, Osca, Palma de Mallorca i fins i tot bueno, al Pirineu també van arribar, i el cas de Fígols és d'aquelles col·leccions de quadernets Narieda que es conserven avui dia, sencers, complet, perquè és veritat que la guerra va fer que molts d'aquests es destruïssin i es perdessin per sempre. Poquet a poquet és important, la gúbia talla molt perquè ha de rebaixar tot el linòleum, que és un material dur, resistent, fort, i has de fer de manera que si se t'escapés no t'agafés el dit. Veus, en aquesta part d'aquí has de depurar molt perquè aquí està la banya del bou, i has d'anar rebaixant, i el que sortirà després quan fem la impressió serà el que quedi a la part de dalt. El que estàs buidant quedarà en blanc, vale? Aquesta pedagogia Frenet es fonamentava doncs, amb la posar a la lliure disposició de les escoles impremtes escolars. L'escola de cop i volta esdevenia una impremta, on cada nen tenia una funció. I al final es basava en el text lliure, el dibuix lliure, a que els nens i les nenes doncs, decidissin de què volien parlar, perquè era d'alguna manera era tot un atractiu per les escoles de que parlessin de coses de nens. Aquestes criatures que als anys 30 feien servir aquesta tècnica pedagògica, la pedagogia Frenet, doncs clar, aquests es passaven tot el dia imprimint. I escoles rurals, com la de Fígols, on hi havia nens de totes les edats, doncs et trobaves doncs, criatures que despuntaven molt amb les tècniques de gravat, que potser necessites un braç amb força. Altres destacaven a l'hora de composar ràpidament les lletres de plom, els tipus mòbils, que els col·locaven en un componador i després anaven a impremta. I altres, per exemple, amb les idees, que tenien, potser eren més brillants a l'hora de fer històries. I era un sistema així com molt democràtic, on l'assemblea era molt important. L'escola esdevenia una cooperativa d'impremta escolar, on cadascú tenia la seva funció. I moltes vegades tots feien una redacció i al final era l'assemblea que votava. Votava aquella redacció, una vegada s'havia escollit una, posaven tota la redacció, la posaven a la pissarra, es corregien faltes ortogràfiques,
es corregien sintaxi o coses que no s'entenien, però eren les pròpies criatures, nens i nenes, que anaven aportant coses per millorar aquell text. I finalment s'acabava, si potser tenia un dibuix associat, es feia el gravat, i al final s'acabava composant i imprimint, perquè clar, aquestes revistes no només era un treball per l'escola, era un treball que s'intercanviava amb altres escoles. De muntanya, desconnectats de tots, on gairebé no hi havia una carretera que lligués una ciutat amb aquell poble, però en canvi hi havia un servei de correus que intercanviava aquests quadernets, com el poble de Banyolos de Bureba, que no hi havia ni carretera. I en canvi els seus quadernets arribaven a Mèxic, a Cuba o a Escòcia. Aquestes dues impremtes són dues impremtes que han estat durant molts anys a escoles. Una primera és mexicana, és de l'estat de Veracruz, de Mèxic, del poble Sant Andrés Tuxtla, on un mestre republicà es va exiliar en aquell poble i va fundar l'escola des de l'any 40. Fins avui continuen gravant i fent pedagogia a Freinet. És una tècnica educativa que d'alguna manera formava, jo penso que els homes lliures que volia la república del demà. La república, una de les coses que va potenciar va ser l'educació. I en el poble més perdut i pobre i perdut hi havia un mestre, hi havia una escola. I jo penso que aquests mestres eren com la punta de llança del govern de la república al territori, a la geografia. D'aquí que portessin el progrés i portessin l'esperança, moltes vegades en pobles abandonats per l'Estat i abandonats per les institucions. Doncs ara, una vegada la composició ja està feta, tant amb els tipus com els linòleums, doncs ara procedirem a fer la tirada. O sigui, es posarà una mica de tinta, tinta negra. I ara toca escampar-ho molt bé. Que vagi rodant. No només li donaven la paraula, que si et donen la paraula també t'escolten, sinó que et donaven una impremta. Si d'alguna manera estem avui parlant de Narieda, si estem parlant del mar d'en Benages o estem parlant de les revistetes endavant de Plana Rodona que arribaven a Fígols, és perquè aquestes criatures van tenir una impremta. Perquè les escoles no fan arxiu. La lletra manuscrita vola, moltes vegades, si no ets important. I gràcies a posar la lletra impresa i sobretot treballar amb els subscriptors i treballar amb l'intercanvi escolar ha fet que això es conservi. I ara ja podríem començar a fer-ho a sobre de les lletres. Ataca el bou. I ara les lletres. Els darrers anys hi ha hagut tot un procés de recuperació d'aquests quaderns per el que suposen els municipis. Suposa doncs, tot un valor perquè veus amb ulls de nen un poble 80 anys enrere. 80 anys enrere. I d'alguna manera les criatures t'ho expliquen tot. És el problema que aquestes tècniques per què no triomfen en els totalitarismes? Perquè el nen explica tot. I pot explicar-te qui és el més gran del poble i qui és el més jove. Et pot explicar que la mula s'ha mort, però també es pot explicar qui és el més pobre i qui és el més ric. I després t'aplica el per què, després es pregunta el per què. Per què el meu pare té aquest tros i l'altre té una màquina per d'alguna manera llaurar? I per què aquestes desigualtats? Per què el nostre tros és més petit que el de l'altre? I clar, moltes vegades quan aquestes preguntes, el per què, el per què, el per què, potser topen amb una figura que siquil, doncs fa que hi hagi un conflicte i que aquells nens pugin sent persones crítiques. Perquè ja no li fan una classe memorística, que això és així perquè sí, sinó que d'alguna manera ells poden decidir de què parlen, de què es parla aquell dia al poble, perquè hi ha un problema. I clar, moltes vegades, doncs, gairebé totes aquestes publicacions van acabar el juliol del 36,
la gran majoria acaben el juliol de 36, perquè el mestre s'enrola i en zones ocupades pels feixistes, perquè el mestre és depurat, assassinat com el mestre Benages, o represaliat. S'acaben aquestes experiències participatives a l'aula. I al final és una pedagogia que aquí va quedar truncada per la dictadura i per la violència, perquè si no haguessin continuat. Narieda és el nom d'una muntanya molt alta que toca el poble. És molt pelada i molt vella, però encara que no tingui boscos ni fonts, tot hi tenim molt afecte, perquè és tan nostra. Narieda l'han vist els nostres besavis, avis i pares. Ell ha estat testimoni de com foren els nostres passats i volem que ho siguin dels que ara ens fem grans.